A Escoltes Catalans som l'associació laica de l'escoltisme català formada per més de 40 agrupaments i 4.000 infants i joves que desenvolupem, de manera voluntària, un projecte educatiu i juvenil. Els campaments són un dels moments més esperats del curs. Durant aquests dies, infants, joves i caps vivim aventures compartides, superem reptes i creem vincles intensos i inoblidables. Ara bé, organitzar uns campaments no és cosa fàcil. Demana construir uns objectius pedagògics enfocats a les necessitats de cada grup i activitats que els donin resposta. També planificar i preparar tot el material i menjar que necessitarem, i fer un bon pressupost. Afortunadament, tot creant comissions i equips de treball, sempre ens en sortim. Ens acompanyeu a veure la feina que comporten? Nosaltres, per preparar correctament campaments i elaborar també de la mateixa manera els marxants, el primer que fem és ens reunim totes juntes en consell i pactem un eix que serà el fil conductor d'aquests campaments. També ens reunim per comissions i cadascuna s'encarrega d'alguna cosa concreta, com són burocràcia, els àpats, economia, i funcionem per comissions. I a més també, abans de venir, per exemple, també agafem l'autocar, contactem el transport i també fem una reunió amb famílies per explicar què fem aquí, què cal portar, algunes normes, la preparació, qui som. Doncs un marxant bàsicament és un document teòric que s'ha de fer abans de marxar de campaments o de fer alguna activitat que impliqui pernoctar i bàsicament és on s'inclou tota la documentació, tots els papers, totes les activitats detallades pas a pas i en ordre de dies que farem durant aquest temps que estàs fora. És un document que després que nosaltres el fem, que quedem com a cau i tot plegat per fer-ho, després passa per les vegueres. La funció que tenim els veguers i les vegueres a l'hora de revisar marxants és bàsicament que després que els caps hagin fet la preparació de campaments i tots els marxants, nosaltres revisem que tinguin com tota la documentació en ordre, tipus els permisos de focs, que hagin fet bé les rutes i sàpiguen quin recorregut han de fer, les notificacions, i tot això després enviem una part a tècnics perquè ells facin la revisió i quedi com tot ben aprovat i revisat per si hi ha alguna incidència a campaments que ho puguin solucionar bé i sàpiguen a qui acudir. Normalment el que fem quan hem de revisar material per campaments és... tenim la guia que està dintre del marxant per saber quin material hem de portar de campaments i quines coses necessitarem i les anem revisant una per una. Normalment, mentre anem buscant les coses pel local, anem trobant altres coses que ens poden servir per l'ambientació, ens poden servir per qualsevol altra cosa i si tenim algun material que cal revisió més seriosa, com les tendes, per exemple, ens dividim per grups i quedem uns quants dies per anar revisant a veure si hi ha alguna cosa que estigui malament. Creiem que és important la revisió de tendes perquè abans de marxar de campaments hem de tenir superclar quines tendes tenim bé i quines tenim malament per solucionar-ho abans de marxar de campaments. Perquè si arribem de campaments i ens trobem que ens falten piquetes, que ens falten pals o que tenim una cremallera trencada, allà mateix serà molt complicat de solucionar-ho i per tant ho hem de fer prèviament a marxar de campaments. Quan marxem de campaments hem d'anar a fer la compra per donar el menjar als nostres infants. És per això que el primer que fem és, quan estem preparant els marxants, poder fer una llista de la compra i anar un cop a la botiga. Fem una compra força gran i en cas que ens faltin alguns aliments, doncs en el poble més a prop que estiguem del nostre campament, doncs anem a comprar a la botiga del poble mateix aquelles coses que ens facin falta. I sempre intentant-nos adequar a les quantitats que havíem posat en els marxants. Doncs parlant del tema d'intendència, el que fem és preparar un menú equilibrat, calculem tot el que són les quantitats del dia a dia i fem una precompra. Cuinem més o menys a les 2 o alguna cosa així perquè pugui menjar bé i tot el que és carn, peix, verdures, intentem comprar a petits comerços d'aquí a la vora. Un cop hem arribat aquí, hem vist el terreny, hem distribuït una mica on aniria cada tenda i un cop hem distribuït les tendes, els infants s'han repartit entre 3 o 4, les han muntat, mentre les caps preparàvem tot el que és la cuina i això. Quan hem acabat ens hem repartit els serveis, que són rentar plats, la batuda, mirar que els lavabos estiguin nets i cada dia tots els infants van rotant i van fent tots els serveis. Nosaltres tenim unes tasques que entre una d'elles són repartir els àpats. Ens organitzem amb l'esmorzar, el dinar, el berenar i el sopar. Pel que fa als campaments, sempre preparem un centre d'interès
on triem quins objectius volem complir al llarg del curs i els campaments seria com el remate final. I llavors, a partir d'aquests objectius, triem un eix temàtic, que en aquest cas ha sigut la campanilla, i a partir d'aquesta temàtica fem diferents activitats per complir els objectius. I així, després de mesos de preparació, esforç i dedicació, toca tornar a casa i acomiadar-nos dels campaments. Uns dies d'estiu, d'hivern o primavera a la natura, on hem pogut compartir moments màgics amb companys i companyes del nostre agrupament o unitat, sentint-nos part d'un projecte col·lectiu. Els esperarem de nou, incansables i amb més ganes que mai. Gràcies per fer-ho possible. Escoltes Catalans.